Hola, benvingudes i benvinguts. Aquest és el darrer vídeo del procés d'anàlisi de dades del projecte Actuem a temps, espècies susceptibles a mesures a la ciutat de Barcelona, on en aquest 5è script veurem com fer l'anàlisi de presència i densitat de registres en àrees d'interès especial, aquestes A i E que hem anomenat, on s'ha fet un esforç de mostreig especial per part de l'equip de treball i hem visitat aquestes zones per no només tenir registres de presència, sinó també presència-absència i poder analitzar aquestes diferents zones de la ciutat. Avui veurem com analitzar aquestes dades, com s'ha fet i com podeu fer-ho també vosaltres. Recordeu que teniu tot el codi penjat al repositori de GitHub, en aquest enllaç que trobareu a la descripció també. I avui el que estem veient és aquest 5è script, aquest anàlisi de resultats d'àrees d'interès especial, que ara comentarem. L'objectiu d'aquest script és analitzar aquestes àrees d'interès especial, als quals s'ha fet aquest major esforç de mostreig per part de l'equip de treball per poder donar resposta a diferents qüestions relacionades amb la distribució d'espècies potencialment invasores a la ciutat de Barcelona. Aquest és el llistat dels paquets que necessitarem, i en primer lloc el que necessitem és carregar les dades anteriorment generades, amb aquest dataset que incloïa les dades d'eNaturalist i d'Open Data a Barcelona. Recordeu que teniu els vídeos de com hem arribat fins aquí, en aquesta llista de reproducció d'anàlisi de dades del projecte. Bé, el que fem directament és eliminar aquesta variable que no ens és d'interès ara mateix i tenim aquest data frame que ja havíem vist amb latitud, longitud i el nom de l'espècie, amb el total de registres que teníem fins ara. Aquí us explico una mica aquest disseny experimental que hem plantejat pel projecte per respondre algunes preguntes de la distribució espacial de les espècies susceptibles a invasores a la ciutat de Barcelona, i el que hem fet és mostrejar diferents àrees revisant quines espècies hi ha i quines no en àrees puntuals de la ciutat de Barcelona. I les àrees que hem seleccionat són 3 tipus de zones diferents. En primer lloc, grans carrers connectors dels eixos de Barcelona, que han sigut l'Avinguda Diagonal, que hem codificat amb aquest codi CD, de C de carrer i D de diagonal, Gran Via de les Corts Catalanes, CG, i Passeig de Sant Joan, CP. Per altra banda, també hem volgut captar les superilles de Barcelona com a àrees peatonals i de gran importància pel ciutadà per la vinculació que hi té com aquest espai públic on s'està intentant també renaturalitzar la ciutat, i volíem analitzar una mica quina presència d'aquestes espècies hi ha. Hem captat, per tant, la superilla del Poblenou, que ja fa més anys que existeix, hem anomenat SP, i la superilla de Sant Antoni, molt més recent, SA. Aquí en aquests links podreu trobar més informació d'aquestes superilles, del funcionament i quina és l'àrea que delimiten. Finalment, també hem volgut captar els cementiris com a àrees no gestionades, també d'interès perquè algunes estan molt a prop d'algunes àrees naturals, com són el cementiri de Poblenou, MP, de Montjuïc, de Sant Andreu, d'Horta i de Sants. Aquests han sigut els cementiris seleccionats per captar una mica aquesta presència de la ciutat. En aquest mapa de Google podreu veure una mica aquestes zones, com han sigut delimitades, les zones en concret que s'han visitat, que capten una mica la distribució d'espècies de la ciutat. Ho veurem millor amb aquest mapa base, per exemple, on podem veure les superilles, la del Poblenou i la de Sant Antoni, els diferents cementiris en aquesta àrea taronja i, finalment, els carrers de Barcelona amb aquesta àrea lila. D'acord? Tornem a aquest script i aquí veiem el motiu pel qual es van seleccionar i més informació sobre com es va fer. I el que hem de fer primer és importar aquests polígons d'àrees d'interès especial que hem delimitat, aquestes A i S, importar-les a R. Del mapa de Google Maps que hem generat amb els polígons concrets de les àrees mostrejades, els podem descarregar tal qual com a arxius KML, que poden entrar a R a través d'aquest ST-read del paquet SF. Amb aquesta funció entrem a aquesta àrea de KML, aquest polígon, per exemple, el cementiri de Montjuïc, dins d'aquest objecte MM. Aquí, per exemple, podem fer un plot, un gràfic d'aquest shape de Montjuïc i veiem com té aquesta forma el polígon del cementiri de Montjuïc. Per calcular l'àrea, ja ho hem vist en altres scripts, simplement utilitzem la funció stArea de l'objecte SF, dividim per poder tenir quilòmetres quadrats i és de 0,2 quilòmetres quadrats. Aquestes unitats no són correctes, deriven de la funció stArea.
Ara el que fem és importar tot aquest conjunt de diferents àrees d'interès especial que teníem: Diagonal, Gran Via de les Corts Catalanes, País de Gràcia, Sobrella Poblenou, Sobrella Sant Antoni i els cementiris de Poblenou, Montjuïc, Sant Andreu, Horta i Sants. Aquí teniu aquest conjunt de codi, teniu aquests arxius, estan guardats dins de la carpeta d'aquest projecte, dins de cartografia, àrees d'interès especial. Podreu trobar tots aquests KML per descarregar-los vosaltres també. Mirem totes aquestes àrees sobre el mapa de Barcelona per entendre l'àrea coberta, igual que teníem aquest mapa del Google Maps. Llegim també, per tant, aquesta àrea del barcelonès que ja havíem vist anteriorment. I amb aquesta línia de codi preparem aquest gràfic on, en primer lloc, fiquem l'àrea del barcelonès, afegim els punts de tots els registres d'espècies susceptibles de ser invasores, i afegim amb aquest GeoMSF tots els shapes de les diferents àrees d'interès especial, i aquest és el mapa resultant. Aquí veiem aquest conjunt del barcelonès amb els registres del projecte i les diferents àrees cobertes tal com veiem amb el mapa del Google Maps. Ara tenim aquests shapes importats i ja podem treballar amb ells. El primer que necessitem fer és filtrar els registres per àrea. Si volem saber quins registres provenen de Montjuïc, per exemple, el cementiri de Montjuïc, igual que hem fet anteriorment, el que farem és filtrar aquests registres per l'àrea, amb aquest ST intersection que ja havíem vist anteriorment. El nombre de registres, per exemple, d'aquesta àrea del cementiri de Montjuïc és de 178 registres d'espècies susceptibles de ser invasores. I, per tant, el percentatge de registres dins d'aquesta àrea del total de Barcelona és del gairebé el 4%. Si volem calcular la densitat de registres també dins d'aquestes àrees d'interès especial, ho podem fer simplement dividint pel nombre de files que tenia aquest dataset filtrat, que hem generat aquí sobre, filtrat per l'àrea del cementiri de Montjuïc, el nombre de registres dividit per l'àrea que ocupa el cementiri de Montjuïc, ho expressem en quilòmetres quadrats, i tenim aquests 886 registres per quilòmetre quadrat. Si ho volem saber per cada una de les espècies, a l'script 2 ja vam crear aquesta funció que es deia número de registres, on el que podem fer és, donada una àrea, que anteriorment havíem ficat sempre la de barcelonès, i donada un dataset, el que fem és filtrar els registres que es troben dins d'aquesta àrea i ens retorna el número de registres que troba. Per exemple, en número de registres en el cementiri de Montjuïc per el dataset només amb Mesembryanthemum cordifolium tenim 152 registres de Mesembryanthemum cordifolium, que és Aptenia cordifolia, que s'anomena així a iNaturalist, 152 registres d'Aptenia cordifolia dins del cementiri de Montjuïc. Per poder proseguir i també poder generalitzar aquests anàlisis de densitat i número de registres en totes les àrees d'interès especial, preparo un parell de funcions que ens permetran fer-ho molt més ràpid. Una funció, aquesta número de registres per espècie per àrea d'interès especial, donats un dataset, una espècie i una àrea d'interès especial, ens calcula quants registres hi ha, a través d'aquestes línies de codi. La següent funció, aquesta densitat, espècie A i E, el que ens fa és, a partir d'aquests mateixos arguments, calcular la densitat. És a dir, aquest número de registres que obtenim aquí el dividim per l'àrea que ocupa aquesta àrea d'interès especial. Per exemple, igual que fèiem abans, ho provem amb aquestes funcions que tenim ara amb Mesembryanthemum cordifolium, amb Aptenia cordifolia. Posem el dataset, posem el nom de l'espècie i posem l'àrea d'interès especial i obtenim aquests 152. També podem tenir la densitat de l'espècie, que per aquesta espècie és de 756 registres per quilòmetre quadrat. Tenim moltes àrees d'interès especial i tenim moltes espècies. Llavors, per fer aquests diferents anàlisis, genera una funció que es diu gràfics d'àrees d'interès especial, que ens permet crear un conjunt de gràfics que ens permetin copsar ràpidament les diferències o els registres i densitats que hi ha en cadascuna de les àrees d'interès especial. Aquesta funció, que és relativament llarga, el que fa és crear bàsicament tres gràfics. En primer lloc, un gràfic amb el número de registres, que ho fem amb aquestes funcions d'aquí, on podrem veure el número de registres que hi ha de cada espècie en cadascuna de les àrees d'interès especial. En segon lloc, la densitat de registres, és a dir, dividim per l'àrea que ocupa cada àrea d'interès especial. En genera també un dataset per visualitzar els resultats i, finalment, un tercer gràfic amb la proporció que suposa cada una de les espècies a través d'un gràfic de formatget, veure quina proporció de registres suposen cada una de les espècies dins el total d'espècies trobades en aquella àrea d'interès especial. I, finalment, el que demanem és que ens imprimeixi aquests gràfics per poder-los veure de manera més directa a mesura que els anem fent.
En aquest següent punt, per tant, el que farem és comparar aquestes àrees d'interès especial generant aquests gràfics en funció de cadascuna d'aquestes àrees. En primer lloc, el global de la ciutat. Per tant, en aquesta funció gràfics AIE que prenia com a arguments un dataset i una àrea d'interès especial, posem el dataset complet i l'àrea del barcelonès. Per tant, aquí el que ens surt en aquest resultat d'aquesta funció és les espècies que té, que hi ha en l'àrea del barcelonès, la densitat en registres per quilòmetre quadrat que hi troba, visualitzem aquest gràfic amb el nombre de registres i també per densitat. I finalment, aquest gràfic que comentàvem que creava la funció, aquest gràfic de Formatxet o de Pi, que el que ens mostra, no té prou colors per mostrar aquests dos, però apareixen aquí, el que ens mostra és la proporció de registres que corresponen a cadascuna de les espècies. Ja hem comentat que al barcelonès la majoria provenien de Ligustrum lucidum, però ho podem veure molt ràpidament en aquest tipus de gràfic. Aquí també podem veure en valors absoluts de quants registres per quilòmetre quadrat suposen o quants números de registres hi ha de cadascuna de les espècies. Per exemple, pels diferents carrers, per al carrer de Diagonal, doncs filtrem per cada una de les espècies i veiem aquests valors de densitat que aquí tenim, per exemple, en el barcelonès l'espècie més abundant era Ligustrum, aquest cop és Dicòndria, amb una densitat de pràcticament 125 registres per quilòmetre quadrat, mentre que a Barcelona, per exemple, la densitat d'aquesta espècie no arribava ni a 2,5 registres per quilòmetre quadrat. Per tant, en aquesta àrea del carrer de Diagonal on s'ha passejat, s'ha revisat tant absències com presències d'aquesta espècie, hem trobat molta més densitat d'aquesta espècie que no pas en el global de Barcelona, on simplement s'estan observant presències i de forma heterogènia en funció del que el ciutadà va visitant al llarg de la ciutat i registra l'aplicació d'Inaturalist. En aquesta, per exemple, al carrer de Diagonal, l'espècie més abundant és aquesta, Dicòndria, la que observàvem, i en segon lloc, Ligustrum lucidum. Per exemple, aquest carrer Gran Via de les Corts Catalanes, veiem com també l'espècie que té més presència en aquest carrer és Dicòndria micrantha, amb una densitat de registres del voltant de 60 registres per quilòmetre quadrat. Per tant, relativament inferior a l'altre carrer observat, però molt superior al que veiem de global al barcelonès, on teníem aquests ni 2,5 registres per quilòmetre quadrat. Aquí podríem analitzar totes aquestes àrees. Aquí a Gran Via de les Corts Catalanes tenim aquesta proporció. A Passeig de Gràcia, per exemple, hem observat moltes menys espècies, només s'han observat aquestes 4, o tenint en compte que l'antana també podria ser l'antana camara, només 3 espècies, per exemple, però amb una densitat força alta, i aquí podem veure, per exemple, les proporcions. Pel que fa a les superilles, doncs a la superilla del Poblenou s'han observat aquestes espècies que apareixen aquí, amb la major densitat observada amb Aptenia cordifolia o Mesembryanthemum cordifolium, que és el nom d'Inaturalist, i veiem aquí les proporcions. Pel que fa a la superilla de Sant Antoni, únicament s'ha observat registres de Cassia saligna, és l'única espècie que s'ha trobat en aquesta àrea. En els cementiris, l'espècie més abundant, per exemple, al cementiri de Poblenou és Mirabilis jalapa, seguida d'Aptenia cordifolia, de Mesembryanthemum. En el cementiri de Montjuïc, clarament l'espècie observada majoritària és Mesembryanthemum cordifolium. En el de Sant Andreu, Ligustrum i Mirabilis. En el d'Horta només s'han observat aquestes 2 espècies i predomina Aptenia cordifolia, Mesembryanthemum cordifolium. I finalment, en el cementiri de Sants s'han observat aquestes 3 espècies on predomina altre cop aquesta Aptenia cordifolia. Bé, un cop observat tots aquests gràfics que podríem analitzar en gran detall, queden aquí per si els voleu observar, ens plantegem algunes preguntes que hem llistat així de la A a la D per organitzar aquesta anàlisi. En primer lloc, hi ha diferència entre el nombre d'espècies susceptibles a invasores trobades en el global de la ciutat, en carrers, en superilles i en cementiris? B. Hi ha diferència entre la densitat de registres del global d'espècies susceptibles a invasores en el global de la ciutat, en carrers, superilles i cementiris? C. Hi ha diferència entre la densitat de registres per cadascuna de les espècies susceptibles a invasors en el global de la ciutat, en carrers, superilles i cementiris? I finalment D. Hi ha similitud entre la quantitat i proporció d'espècies trobades en les àrees d'interès especial de la mateixa classe? És a dir, ens preguntem si són més similars els diferents cementiris entre ells que no pas als carrers.
A continuació, anirem donant resposta a aquestes diferents qüestions plantejades. En primer lloc, aquesta pregunta A, hi ha diferència entre el nombre d'espècies susceptibles invasores trobades en el globat de la ciutat en carrers, superilles i cementiris? Per poder-ho fer, necessitem implementar algunes de les funcions que hem fet servir per crear els gràfics a sobre i creo aquestes dues, numEspècies i numEspècies dens, que ens permet obtenir el número d'espècies que es troben en un espai i la densitat d'aquest número d'espècies, és a dir, corregit per l'àrea que ocupen. Prenen com a arguments el dataset de referència i l'àrea d'interès especial que vulguem preguntar-nos i creem un llistat que inclou el conjunt d'aquestes àrees d'interès especial, incloent també el barcelonès, per poder després fer un loop, fer un bucle, que ens vagi passant, ens vagi recorrent per cada una d'aquestes àrees d'interès especial que ens recorri aquestes diferents funcions per obtenir els valors al final. Creem un parell de vectors blancs per anar posant els diferents valors que obtenguin del bucle. Aquí tenim aquest bucle on anem afegint aquests valors de cada una de les àrees d'interès especial i finalment generem aquest data frame amb el resultat d'aquest bucle, que si el mirem tenim per cadascuna de les àrees d'interès especial el número d'espècies que s'han trobat, per exemple al global de la Barcelonès hi havia 11, a continuació tenim els carrers que tenen 10, 10 i 4, les superilles 6 i 1 i els cementiris entre 2 i 6. I corregint per l'àrea, per exemple, el lloc on s'han trobat més espècies diferents per àrea és el cementiri d'Horta, on en molt poc espai hem trobat dues d'aquestes espècies. I a continuació el cementiri de Sants, on en molt poc espai també hem trobat 3 d'aquestes espècies susceptibles de ser invasores. Podem graficar aquests resultats amb aquesta línia de codi amb ggplot i el que veiem és aquestes diferents àrees d'interès especial, el barcelonès, els 3 carrers, els cementiris i les superilles, veiem el nombre d'espècies trobades. Per exemple, en aquesta superilla de Sant Antoni hem comentat que només hi havia acàcia saligna. Pel que fa al barcelonès, hi ha el total, els carrers semblen força al barcelonès, hem trobat la major part de les espècies, excepte en Prats de Gràcia, i aquests cementiris on hi ha més variabilitat. Si corregim per l'àrea, tenint en compte l'àrea que ocupen en aquest trobament d'espècies, la probabilitat de trobar-les, i destaquem aquests valors que abans vèiem del cementiri de Sants i el cementiri d'Horta, on en una àrea molt petita tenim una gran densitat d'espècies trobades. Clarament superior al dels carrers, per exemple. Afegim també la tipologia d'àrea d'interès especial, aquest carrer, superilla, cementiri que comentàvem al principi, ho afegim com una variable nova dins d'aquest dataframe on teníem els valors, de manera que després podem realitzar diferents càlculs amb això. Afegeixo una funció per calcular l'error estàndard, de manera que puguem també generar aquests gràfics que venen a continuació amb mitjanes i error estàndard per cada un dels tipus d'àrees d'interès especial que hem estat mostrejant. Per exemple, per tenir aquesta mitjana dels 3 carrers, de les 2 superilles, dels diferents cementiris, etc. Amb aquestes línies del codi el que fem és agrupar per tipus i generar la mitjana i l'error estàndard i amb aquestes línies del codi ho grafiquem. Aquest és el gràfic resultant, veiem el valor de Barcelona que no té error estàndard perquè és únicament un valor. En el cas del carrer, que hi havia aquestes 3 carrers diferents, cementiris, 5 cementiris diferents i superilla, 2 cementiris diferents. Aquest és el nombre d'espècies trobades en els diferents tipus d'àrees d'interès especial. Si apliquem el mateix fent el gràfic amb la densitat, això és el que obtenim, on les majors densitats es troben als cementiris, a continuació superilles i després carrers, en aquestes mitjanes. Ara bé, volem saber no només comparar aquestes mitjanes de les diferents zones, sinó saber si hi ha diferències significatives entre aquests diferents grups d'àrees d'interès especial que hem delimitat. Per poder aplicar, per exemple, una nova d'un factor, tenint en compte el factor tipus d'àrea d'interès especial, revisem si complim els factors per aplicar una nova d'un factor. Malgrat cal tenir en compte que és un disseny no balancejat, i, per tant, podríem tenir alguns efectes que no captéssim. Revisem les assumpcions de la nova, que són normalitat i homogeneïtat de variàncies. Testem aquest test de Shapiro-Wilk sobre les dades de número d'espècies trobades per revisar si complim aquesta normalitat i veiem com el p-valor és superior a 0.05 i, per tant, podem assumir normalitat en aquestes dades. Pel que fa a la variable el número d'espècies trobades
corregides per l'àrea, aquesta densitat d'espècies trobades, no compleixen normalitat, però sí si fem una transformació logarítmica. Veiem com aquest p-valor és superior a 0,05. Pel que fa a l'homocelesticitat, el número de variables la complim tal qual, veiem com el p-valor és superior a 0,05, per tant, les variables són homogènies entre els agrupaments de tipus d'àrea d'interès espacial, i pel que fa a la densitat, també ho complim si fem aquesta transformació logarítmica. Veiem el p-valor superior a 0,05. Com que complim els requisits, podem procedir amb l'aplicació del test d'ANOVA en el cas del nombre d'espècies sense cap transformació i en el cas de la densitat sí que amb transformació logarítmica. Pel nombre d'espècies trobades, aquesta primera variable sense corregir per l'àrea, veiem com apliquem aquesta A o B, aquesta nova d'un factor amb el factor tipus d'àrea d'interès espacial i el nombre d'espècies com a variable. Obtenim un p-valor superior a 0,05 i, per tant, no podem rebutjar la hipòtesi nul·la de que són diferents als diferents grups de tipus. Si haguéssim tingut diferències, podríem testar múltiples comparacions. Pel que fa al nombre d'espècies trobades, corregim per l'àrea, apliquem també aquesta funció per fer la nova d'un factor de la mateixa manera, aquest cop corregint transformant en escala logarítmica, i veiem com en aquest cas el p-valor obtingut d'aquest test és 0,02 i, per tant, al ser inferior a 0,05 podem acceptar la hipòtesi alternativa que hi ha diferències entre algun dels grups de tipus d'àrees d'interès espacial considerades. Per veure entre quins grups, el que fem és aplicar aquest post-hoc de Tukey i aquí veiem els resultats. Veiem com l'únic p-valor que resulta significatiu és la comparació entre cementiris i carrers, on tenim 0,02. Per tant, hi ha diferències significatives considerant la densitat de registres trobats entre cementiris i carrers corregits per àrea, on els cementiris tenen significativament més espècies trobades per àrea que els carrers de Barcelona. Pel que fa a la següent pregunta, la pregunta B, respecte a densitat global, ens preguntàvem, hi ha diferències entre la densitat de registres global d'espècies susceptibles invasores entre la ciutat, carrers, superilles i cementiris? És a dir, hi ha més registres en carrers, en superilles o en cementiris? En primer lloc, el que necessitem és generar les dades que necessitem i visualitzar-les gràficament. Creo aquesta funció anomenada densitat global, que a partir d'un dataset i l'àrea d'interès espacial ens filtra els registres que hi ha en aquesta àrea i ens retorna la densitat de registres que ha trobat. També afegim aquest llistat que ja havíem vist anteriorment de les diferents àrees d'interès espacial, fem un bucle per anar agafant de cadascuna d'aquestes àrees d'interès espacial, anar recorrent i anar aconseguint la densitat global amb aquesta funció que hem creat aquí a sobre. Creem un data frame i al final obtenim això. Per cadascuna de les àrees d'interès espacial, cadascuna d'aquestes, amb la seva àrea, tenim la densitat global de registres observats. Per exemple, al Barcelonès la densitat global és de 30,74. En els diferents carrers tenim des de 113 a Passeig de Gràcia fins a 293 registres per quilòmetre quadrat a diagonal. En les superilles hi ha força variabilitat entre Poblenou i Sant Antoni i també trobem força variabilitat en els diferents cementiris. Per visualitzar aquests resultats que hem obtingut de densitat de registres d'espècies susceptibles invasores a Barcelona per àrea d'interès espacial, els podem graficar amb aquesta densitat global en cadascuna. I veiem com en el barcelonès la densitat global és aquesta, superada en pràcticament totes les àrees observades amb l'excepció de la superilla de Sant Antoni. En tota la resta d'àrees d'interès espacial fins i tot tenim aquesta àrea del cementiri del Poblenou, on trobem la major densitat observada, fins a 2.208 registres per quilòmetre quadrat, molt superior al global de la ciutat. En general, en aquests cementiris veiem molta més densitat d'espècies que no passen als carrers, en el barcelonès o en les superilles. Agrupem aquests resultats pels tipus d'àrea d'interès espacial, com hem fet abans, observant la mitjana i l'error estàndard. Generem aquest gràfic i veiem com aquesta agrupació Barcelona té una densitat global molt baixa, després superilla, carrers i cementiris. Però hi ha diferències entre aquests diferents grups. Altre cop revisem el requisit de la nova, el resultat d'aquesta nova d'un factor és significatiu. Hi ha diferències entre alguns dels tipus d'àrea d'interès espacial pel que fa a la densitat global de registres d'espècies susceptibles a ser invasores. Hi ha alguns que tenen més registres que altres. Anem a veure on es troba aquesta diferència.
I aquí, amb el test de Tukey, observem que la diferència es troba entre superilles i cementiris. Els cementiris presenten significativament major densitat d'espècies susceptibles i invasores que les superilles, tal com observàvem també en el gràfic. Per tant, l'única diferència que és significativa és aquesta comparació entre superilles i cementiris, on els cementiris tenen major densitat de registres d'espècies susceptibles i invasores a Barcelona. Continuem amb la pregunta C, on ens plantejàvem: hi ha diferències entre la densitat de registres per cadascuna de les espècies susceptibles i invasores en el global de la ciutat? És a dir, volem veure el que hem fet anteriorment, però filtrant per cadascuna de les espècies, per veure si hi ha algunes que es troben més en carrers o es troben més en cementiris o hi ha algun tipus d'associació d'aquestes. Per fer tot aquest codi, el que faig al final és crear una funció que ens faci aquesta anàlisi per espècies. Prèviament he revisat si es compleixen condicions i observo que cap dades de densitat compleix condicions i, per tant, opto per utilitzar un test no paramètric com Kruskal-Wallis i l'incorporo en aquesta funció. Aquesta funció, anàlisi d'àrea d'interès especial per espècie, pren com a arguments espècie i un color que donarem a cadascuna de les espècies i el que fem primer és filtrar per l'espècie, fer aquest bucle que ja hem vist abans per anar calculant la densitat en aquest dataset filtrat per espècie i tenir la densitat. Després generem aquest dataset on afegim el tipus, creem aquest primer plot on el que veurem és la densitat de registres a través dels diferents àrees d'interès especial i generarem també un plot agrupat per tipus d'àrees d'interès especial. Aquí calculem la mitjana i l'error estàndard, apliquem el test no paramètric per incluir el p-valor en el gràfic i li demanem que, si surt significatiu, ens imprimeixi ens posi el p-valor, ens guardi el p-valor per posar-lo en el gràfic i que, si no, ens posi NS. Finalment generem aquest segon gràfic amb les mitjanes i l'error estàndard, incloent aquí al final el p-valor que ens ha resultat de l'anàlisi de Kruskal-Wallis per saber si hi ha diferències entre els tipus d'àrea d'interès especial. Ajuntem els gràfics i el que fem és aplicar-lo a les diferents espècies. L'apliquem, per exemple, a Cassia saligna amb el color groc i ens produeix aquest conjunt de gràfics, aquesta densitat en els diferents àrees d'interès especial i després fent les mitjanes per als diferents tipus. I aquí ens inclou aquest p-valor, que és no significatiu, per tant no hi ha diferències entre els tipus d'AE. Veiem que l'únic lloc on trobem registres de Cassia saligna és a Superilla i Sant Antoni, amb una densitat força alta en comparació a la global de Barcelona. Aquí ho tenim per totes les espècies. A destacar, per exemple, en el cas de dicòndria, hi ha diferències significatives entre els diferents tipus d'àrees d'interès especial i, tot i això, la comparació múltiple de Kruskal-Wallis no ens dona diferències entre cap d'ells. Per tant, indica que la diferència probablement era molt petita entre cadascun d'aquests. Perquè teníem uns registres, aquests eren pràcticament zero. Però sí que veiem que tots els registres de dicòndria micanta es troben en aquests 3 carrers de Barcelona, mentre que els cementiris no en trobem ni tampoc a les superilles. Aquí podem veure també analitzar tot aquest conjunt de dades, on es troben les diferents espècies, quines no, etc. Podem veure per tot aquest conjunt de les espècies analitzades. Passem a la següent pregunta, que era comparar la similitud entre àrees d'interès especial, perquè hem vist aquesta densitat global, aquesta densitat per espècies, però en global són més similars els diferents cementiris en si que en comparació amb els carrers, per exemple, o aquestes superilles són més semblants entre elles que no pas els carrers, o superilles i carrers són semblants, tenint en compte la proporció i la quantitat de les diferents espècies que hi trobem. Aquest tipus de preguntes les podem respondre a través d'anàlisi multidimensional o a través d'anàlisi de distàncies. El que fem per poder-ho quantificar és crear aquesta funció que ens crea un dataset, de manera que filtrem per espècie, fem un bucle per anar agafant cadascuna de les densitats globals amb aquesta fórmula que teníem ja abans i iterem per cada una de les espècies, amb aquestes espècies d'interès. Fem aquest bucle amb les espècies d'interès de manera que ens vagi generant les dades de densitat, posem el nom de les espècies en aquest dataset i el que obtenim amb aquestes línies de codi que teníem a sobre és, aquí veiem la capçalera d'aquest dataset que tenim. En primer lloc, l'àrea d'interès especial de la que es tracta,
el tipus que correspon i, per exemple, per cada una de les espècies que les tenim aquí a continuació, amb la densitat de registres que hi trobem. De manera que aquest registre número 1 correspon a totes les dades de densitat de les diferents espècies susceptibles de ser invasores a la ciutat de Barcelona. En aquest punt, quan tenim aquest dataset distribuït d'aquesta manera, amb la presència i absència, tenim aquests zeros també, per exemple, presència i absència de totes les espècies, podem ja calcular la dissimilaritat entre els diferents espais. Hi ha moltes maneres de fer-ho. Una manera seria, per exemple, una anàlisi de components principals o PCA, però ho he provat i la variable explicada no supera el 75%, es queda amb un 55%, i per tant opto per un mètode que mantingui més proporció de variància explicada, com per exemple escalament multidimensional o MDS. Aquí podem veure el PCA aplicat, on aquí podem veure la variància explicada per aquests dos principals components. Opto per tant per MDS i amb un MDS clàssic aquí tenim el codi per fer aquest MDS a partir de les dades de les densitats. En aquest dataset que tenim aquí, a partir de la variable 3, que tenim les dades de l'espècie, fins a l'última, que n'hi ha 12, generem les distàncies, escalem i ho passem en un format que després puguem entrar en el gràfic. Generem aquest gràfic que tenim a sobre, on el que veiem és aquestes diferències entre cadascun dels punts, entre cadascun dels cementiris, cadascun dels carrers, per totes les característiques que té, posat en un espai de 2 dimensions, amb com més lluny, més diferència hi ha entre aquests punts. Per exemple, aquest punt que tenim aquí, en aquest eix que simplement és diferenciació en aquestes dues dimensions, aquest cementiri de Poblenou és molt diferent a aquest punt que hi ha per aquí de Barcelonès i també és molt diferent a aquest cementiri d'Horta. Aquest cementiri de Montjuïc i cementiri d'Horta són molt semblants en el conjunt de densitats que tenien de les diferents espècies. S'assemblen molt més que no pas a la Superilla del Poblenou o la Superilla de Sant Antoni, que també tenim per aquí, o el Barcelonès, o Gran Via, Diagonal i Passeig de Sant Joan, que tenim també en aquesta zona així central. El que podem fer també és generar esferes per cadascun dels tipus de cementiris, de carrers i superilles, perquè aquí veiem, per exemple, tots els cementiris estan més dispersos que no pas la resta de dades, i podem generar aquest gràfic calculant el centroide de cadascun d'aquests grups. Aquest és el centroide en taronja dels diferents dades de cementiri, on teníem aquests d'aquí que observàvem el gràfic de dalt, així distribuïts. En el punt vermell veiem Barcelona, en el verd veiem els 3 carrers i en el blau les 2 superilles, que estan molt més juntes, per tant són molt més semblants que no pas el que trobem en cementiris, que és molt més diferent de la resta de dades. Per poder veure aquestes el·lipsis de cadascun dels grups necessitem rèpliques, per tant no podem entrar-hi les dades de Barcelona, que és un únic punt, d'acord? I per tant l'eliminem en aquest moment amb aquesta línia de codi, generem el gràfic un altre cop amb aquestes el·lipses, que és una línia de codi, és amb aquesta el·lipse type confidence i conf interval true, de manera que aquesta el·lipse genera el 95% de l'interval de confiança de la distribució del centroide d'aquestes dades. Veiem que és molt àmplia perquè hi ha molta distribució en els diferents cementiris. I veiem com no hi ha solapament entre aquestes esferes i les d'aquest punt. Per saber si hi ha diferències entre aquest núvol de punts de cementiris i el núvol de punts de carrers, per saber si són diferents, si són molt dissimilars, significa també ben dissimilars als tipus d'àrees d'interès especial, podrem aplicar l'anàlisi PermaNova, que es basa en una nova basada en la permutació. Per fer-ho, filtrem els registres, eliminant el punt de Barcelona altre cop, i apliquem aquesta funció Adonis del paquet vegan que hem instal·lat al principi i li demanem que ens faci aquesta PermaNova per tipus, amb 999 permutacions, que el que fa és bàsicament anar traient punts i veure si al posar les etiquetes a l'atzar la diferenciació entre grups és més gran o més petita del que teníem com a referència i al final obtenim un p-valor. El que obtenim aquí és un p-valor significatiu, és més petit de 0,05, per tant hi ha diferències entre algun dels tipus d'àrees d'interès especial i haurem de fer comparacions 2 a 2 per veure en quins grups es troben les diferències. Testem primer, per exemple, carrer versus o contra superilla, per veure si són diferents, i obtenim un p-valor de 0,1, per tant no són significativament diferents els carrers i les superilles. Testem carrer contra cementiri i observem
un p-valor significatiu, són dissimilars, són molt diferents els carrers del cementiri en la proporció i densitat d'espècies susceptibles a invasores que tenen, i testem finalment la comparació que faltava, superilla versus cementiri, que veiem que no és significativa. Per tant, únicament hem trobat diferències entre carrers i cementiris. Veiem com en aquest gràfic que teníem a sobre de l'MDS, per tant, per exemple en aquest d'aquí, aquest conjunt de dades de cementiris és diferent del conjunt de dades de carrers. Els cementiris tenen una proporció i una densitat d'espècies susceptibles a invasores molt diferent al que trobem als carrers. Continuem aquí en el codi, ho hem deixat. Veiem com també a través d'aquest MDS podem veure quines espècies tenen influència en fer que siguin diferents aquests grups, a través de veure la correlació de les diferents variables en aquest espai multidimensional. I en aquest espai on tenim distribuïts els diferents punts, podem veure cap a on es tiren els vectors de cadascuna de les espècies. Per exemple, els punts de cementiris o els punts d'àrees d'interès especial que es trobin més a la part dreta d'aquest gràfic serà perquè tenen més Imbracteum cordifolium i menys Acacia saligna. Si estan més avall, tenen més lantana i més mirabilis, per exemple. El que podem fer és graficar això mateix, aquesta distribució de les diferents espècies, amb els punts que teníem de les àrees d'interès especial. I abans de fer-ho, el que voldrem és veure quines d'aquestes espècies tenen una relació significativa amb la variabilitat que observem en aquest núvol multidimensional de les diferents àrees d'interès especial. Per fer-ho, ho fem a través de la funció nFit del paquet Begn i veiem la significació de les diferents espècies. Aquí tenim la R quadrat, d'aquesta correlació que hi ha amb la variabilitat global, i el p-valor. I veiem que les significatives són aquestes que estan marcades amb asterisc. I el que podem fer és graficar-les per veure quina direcció ocupen. Construïm el gràfic només amb aquestes correlacions que han sigut significatives i afegim també els punts de les diferents àrees d'interès especial. Aquí, per tant, en aquest gràfic estem veient aquest MDS, aquestes dades posades en dues dimensions, tenint en compte com es diferencien per les espècies, la densitat i proporció que tenen cadascun d'aquestes àrees d'interès especial, i veiem en aquestes fletxes els vectors que estiren les dades, que expliquen la veritat de les dades amb cada una de les espècies que són significatives, que tenen un valor més petit de 0,05. I veiem el punt de Barcelona que estava per aquí. Aquests són els dos punts de les superilles, en blau, aquí en el gràfic. En verd tenim els carrers. I en taronja, això no és correcte, ho canviaré quan us reviseu el codi, aquests punts en taronja són els diferents cementiris. I veiem, per exemple, com aquests cementiris solen tenir més Imbracteum cordifolium, amb l'excepció d'aquest cementiri i aquest cementiri d'aquí, que tenen, per exemple, més Kalanchoe, més Mirabilis i més lantana, per exemple. Bé, finalment, una pregunta que ens plantejàvem és: en aquestes àrees d'interès especial que hem mostrejat i hem posat especial atenció en trobar presències i absències. Per què no ho podríem fer de la ciutat en global? Tenint en compte les densitats observades en aquests espais, en aquestes àrees d'interès especial, quina podria ser la densitat global o el nombre de registres total que podria haver-hi invisible a la ciutat de Barcelona? Perquè en aquestes àrees que hem revisat quines hi havia i quines no, hem trobat densitats molt més altes del que hi havia al global de la ciutat, tenint en compte les dades actualment del projecte. Si féssim el mateix esforç de mostreig en tot el territori, quants registres podríem arribar a trobar? Quina és l'amenaça invisible d'aquestes espècies susceptibles invasores que es troben ja a la ciutat de Barcelona? Doncs per fer-ho podem fer un càlcul, per exemple, en base als diferents carrers que són al final el més representatiu de la ciutat de Barcelona. En base a aquests tres carrers seleccionats, la Diagonal, Gran Via i Passeig de Gràcia, podem calcular quants registres podria haver-hi si féssim el mateix esforç de mostreig a tot el territori de Barcelona, assumint que fos homogeni. Calculem la cobertura que ocupen aquestes àrees d'interès especial en àrea, en quilòmetres quadrats, sumem aquestes àrees per saber quan ocupen aquests carrers i veiem, per exemple, que l'àrea coberta d'aquests tres carrers és d'un 2,5% respecte a l'àrea de Barcelona, que són 146,18 quilòmetres quadrats. Ara observem quants registres tenim total al barcelonès, que en aquest dataset eren 4.497 registres en total, i en l'àrea, per exemple, de la Diagonal n'he observat 369, que és un 8,21%, en l'àrea del Passeig de Gràcia, en l'àrea de Gran Via hem observat 156 registres, que són un 3,5%,
I en el Passeig de Gràcia hem observat 25 registres que suposen un 0,56%. Ara podem calcular quants registres suposarien aquestes densitats sobre la ciutat de Barcelona. Per exemple, segons la densitat que hem trobat a Diagonal, el nombre de registres totals que podria haver-hi al barcelonès d'espècies susceptibles de ser invasores seria de 42.876 registres. És a dir, ara actualment teníem uns 4.000 registres. Si féssim les mateixes forces de mostreig, a Barcelona ara mateix hi podria estar-hi havent 42.000 registres d'aquestes espècies susceptibles de ser invasores, una gran proporció. Pel que fa, si consideréssim les dades de Gran Via, tindríem 20.000 registres i, segons les dades de Passeig de Gràcia, 16.000. Si fem la mitjana d'aquests tres valors i l'error estàndard per tenir una mica la variabilitat que podria haver-hi en aquest valor, seria de 26.000 registres, més o menys 8.000, de mitjana a Barcelona com a registres potencials d'aquestes espècies potencialment invasores. Això implica, a partir d'aquí podem calcular quin és el desconeixement que tenim de les espècies o el desconeixement que podríem tenir d'aquestes espècies a la ciutat de Barcelona i el percentatge de descoberta, que és del 2,07%. Mentre que el percentatge de registres faltants podria ser del 98%, és a dir, pràcticament no tenim registrades una gran quantitat d'espècies que podria haver-hi i que suposen aquesta amenaça a la ciutat. Podem repetir aquest anàlisi per cadascuna de les espècies per veure quines espècies i quins valors podríem tenir de registres per cadascuna. Fem aquesta funció de registres potencials per espècie i fem un bucle per anar recorrent cadascuna de les espècies, de manera que obtenim finalment aquest resultat. De mitjana a Barcelona podria tenir més o menys 0 registres d'acàcia. Recordem que només havíem trobat acàcia en les superilles, en els carrers no n'hi havia. Per tant, considerant les dades dels carrers, podria no haver-hi acàcia. És important tenir en compte com s'ha fet aquest càlcul. Per exemple, de l'espècie que surt amb major nombre de registres és Aptenia cordifolia, més Embratem cordifolium, amb 2.600 registres potencials. L'espècie amb més registres potencials és Dicòndria micranta, amb 9.000 registres, tot i que té una varietat molt gran, de 4.000. Mentre que, per exemple, de les següents són Ligustrum i Aptenia, que tenen menors variabilitats i que també presenten un número d'espècies potencials molt alts, d'acord? Bé, això fins aquí, analitzar aquestes dades. A partir d'aquí, aquestes són les bases per poder reanalitzar aquestes dades cada vegada que es vagin incorporant més registres en el projecte d'eNaturalist, de manera que podem repetir aquests anàlisis, podem tornar a veure què surt, podem anar veient com s'actualitzen tots aquests mapes de densitat que hem generat, quins valors de densitat, quina comparació entre les diferents àrees d'interès, o fins i tot implementar noves àrees d'interès futures i fer altres anàlisis que, per exemple, aquí he deixat algunes idees per algunes anàlisis posteriors. N'hi hauria molts més que podríeu plantejar-vos a partir d'aquest dataset i a partir d'aquest codi que ho deixo aquí amb les diferents funcions que poden ser útils, amb tot el com interpretar, com agafar els diferents polígons, com calcular densitats, etc. Fins aquí aquesta sèrie de vídeos de com analitzar les dades del projecte Actuem a Temps. Espero que us hagi agradat. Deixeu comentaris a sota, que així podrem veure una mica què us ha semblat i si heu pogut entendre aquest anàlisi de dades. I també a GitHub ens podeu fer propostes de com millorar el codi. I res, us escoltem. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins aviat.